El 2016 vam parlar de la distribució horitzontal de la pobresa. En el món es considera pobra aquella persona que per passar el dia ho ha de fer amb $1,9. Estan comptabilitzats en el món uns 800 milions de persones que estan en aquesta situació. En el 2017 vam fer la volta i vam parlar de la distribució vertical de la pobresa, situació que encara ens trobem perfectament avui. Per exemple, ens trobem en una situació on les 62 persones més riques del món tenen 3.600, el mateix que 3.600 milions de persones. Si som 7.000 milions, és la meitat de la població. Si ens posem a Espanya, com a referència, les dues persones més riques tenen la mateixa riquesa que els 14 milions més pobres. A què és degut això? A unes corrents de fons que afecten a uns pocs, als quals no hi tenim nosaltres cap mena d'accés, però sí que podem aportar el nostre granet de sorra des de la regidoria i des de l'Ajuntament amb tot un conjunt de gent que es veu afectada per aquesta situació i que cal revertir o cal canviar. Avui parlarem una mica de quin és el paper de la dona i quin paper juga la dona en aquesta situació. Quan parlem d'Àfrica, ens referim a un món subdesenvolupat. Agafem Àfrica perquè és la zona que més conec, però és una situació perfectament extensible a Sud-amèrica o a Àsia. Com hem vist, els principals problemes que s'afronten d'una situació d'aquests països subdesenvolupats, el primer és la corrupció. I davant de la corrupció, les dones s'estan empoderant i estan denunciant aquesta corrupció fent-hi front amb una autoorganització. Està comprovat i demostrat, i és un principi bàsic de nivell de sociologia, que tota societat té corrupció. A tots els països hi ha corrupció, als països nòrdics també n'hi ha, l'únic que n'hi ha menys. I la frase o el principi és que tota societat té la corrupció que és capaç de suportar. I es demostra que quan en llocs de decisió o en llocs de poder hi ha més presència de dones, el nivell de corrupció disminueix. És un fet. Hi ha molts estudis sobre les raons i els perquès, però és un fet constatat. El segon problema que fan front les dones actualment en aquest món subdesenvolupat és fer front als poders tradicionals. Com ho fan? No fan una actitud d'enfrontament frontal, sinó que senzillament adopten altres principis, altres vies, s'organitzen i van per la tangent, de forma que no s'hi enfronten, sinó que els superen anant per altres camins i altres vies. Una altra situació de les que es troben actualment les dones en aquest món subdesenvolupat és la dependència que tenen d'Occident. Quan des d'aquí es fa cooperació o es fa desenvolupament és una de les coses que s'ha d'anar molt en compte i és el fet de no crear dependència dels nostres recursos, sinó que siguin autosuficients. I elles això ho tenen molt clar. Per què? Doncs per la seva vida que tenen cada dia. O sigui, són les que
es cuiden del menjar, es cuiden dels nanos, es cuiden del dia a dia de la casa, mentre els homes es dediquen a altres coses. Actualment, la situació d'aquests països subdesenvolupats està amb un ressorgiment i empoderament de les dones i, per exemple, per posar un parell d'exemples, el doctor Denis i la Nàdia, que és una activista, era aquí. El doctor Denis és un doctor que tots dos van ser galardonats amb el Premi Nobel de la Pau el 2018. El doctor Denis és un doctor que és ginecòleg especialitzat en el tema de la violència de dones i amb víctimes de violència, de guerres, i amb les seves organitzacions i ONGs ha fet una tasca de desenvolupament brutal a el que és la zona del Congo, principalment, i la Nàdia és una refugiada iraquí que va fugir, que va ser venuda com a esclava per 300 euros, va fugir de l'exèrcit iraquià i ha anat a parar a Alemanya. Ha anat denunciant tota aquesta situació, la pròpia experiència viscuda, etc. I són dos exemples de maneres de fer front i de lluitar que tenen actualment les dones per poder fer aquest canvi o aquesta nova revolució. Per què les dones són garantia de continuïtat? Quan es fa un projecte de cooperació, s'han de mirar diverses coses tècniques, si cal primer una escola, un hospital o una xarxa pública d'aigua, etc. Això són qüestions més tècniques, però quan es fa un projecte, una de les coses que cal analitzar bé és el garantir la continuïtat d'aquest projecte. Es poden fer, però en acabat cal garantir aquesta continuïtat. Les dones sempre són garantia de continuïtat. Per què? Perquè són les que ara estan tocant de peus a terra i estan fent les coses bàsiques, com és les hortes, per exemple, a nivell de poder desenvolupar un cultiu perquè pugui tindre menjar. A nivell d'ensenyament són les que estan tirant endavant les escoles que sense cap mena de mitjans poden educar els seus fills i incidir en l'educació de les seves filles de cara a que no siguin igual que elles. El tema de la sanitat, si hi ha algun desenvolupament a nivell de sanitat és perquè hi ha una sèrie de dones que es posen d'acord i tiren endavant un centre de salut o una maternitat. El tema de subministrament d'aigua és un punt clau i se n'han donat compte de cara a que és una necessitat bàsica que cal resoldre no només per tindre aigua, sinó per estalviar-se en acabat problemes de salut. En definitiva, la situació que ara està visquent aquestes dones en aquests darrers 20 anys és una situació que segueixen cuidant-se del que és la producció, el dia a dia, el cada dia de les seves vides i de la seva família, cuiden de la llar, però estan creant aquests nous poders, s'estan organitzant amb uns nous poders o focus de poder de cara que estan incidint amb la resta de la societat i en alguns països comencen a veure's canvis importants com després podrem comentar. Per què? Diuen, home, és que les dones, a part de ser, fem tot el que toca, sempre ens emportem la pitjor part. Hi ha diverses coincidències a nivell d'una frase típica que diuen, mira, les dones ens passa com a tots, però a més ens violen. O sigui que portem sempre la pitjor part. Llavors, el futur de la dona, com us deia, comença a veure's algun resultat, alguna petita cosa que està canviant i no ha començat ara. No és de cop i volta que passa això de que a Etiòpia, per exemple, l'actual presidenta, des del 28 d'octubre del 2018, sigui una senyora. És aquesta senyora, la Sahle-Work, no és una persona que hagi sortit de les classes mitjanes o baixes, és de la classe alta d'Etiòpia, és la gran de 4 germanes, va estudiar a la Universitat de Montpellier, per tant, des d'Etiòpia per anar a estudiar a la Universitat de Montpellier havia de tenir possibilitats, però en definitiva és la presidenta d'Etiòpia i en el seu govern hi ha un 50% de dones que ocupen les carteres ministerials. Una altra cosa que està començant a canviar, i aquesta és més popular. El 2016, a Gàmbia, hi va haver unes eleccions i es va aconseguir que després dels 22 anys que portava el Jambé, que era el president, que era un dictador en definitiva i que feia les eleccions per justificar la seva continuïtat en el poder, quan van fer les eleccions el 2016, a Banjul, a la capital, es va produir una revolta on hi va haver una gran quantitat de dones que van ocupar els carrers i seguien dies i dies fins que el Jambé va haver de plegar i va haver de marxar perquè realment havia perdut les eleccions. Això va significar un canvi molt important a el que és la situació actual de Gàmbia des del 2016 cap aquí per aquesta presència més important de les dones. I una dada important també, un altre país, per exemple, Ruanda. El país del món que hi ha més dones al Parlament és Ruanda.
hi ha el 61,3% de dones al Parlament. I una altra dada important. A Ruanda, el 93% de les dones tenen feina. Tenir feina a Ruanda vol dir que treballen i cobren uns diners a canvi. Fa uns quants anys treballaven, rebien pocs diners a canvi i a sobre havien de pagar amb espècies, i ja m'enteneu. Per tant, són corrents de fons que estan demostrant que alguna cosa està canviant i aquesta presència de dones cada vegada és més accelerada. En els últims 10 anys, la majoria de governs tenen presència de dones en els seus ministeris, en mitja una tercera part. En els parlaments, a tot el continent africà, el 22,5% de les persones que hi ha als parlaments són dones. Aquí a Europa estem al 23,5%, no és que estiguem gaire més. Als Estats Units el 18%. I això de les presències de dones en els parlaments s'ha recollit molt bé en l'informe de les Nacions Unides de la setmana passada. Els dijous van fer públic un informe entre les dades que hi havia era quina era la composició o el percentatge de dones en els parlaments del món. La classificació és aquesta. Els 10 primers són aquests. Primer Ruanda, o sigui, hi ha 2 països d'Àfrica, estem parlant de Ruanda i Namíbia, estem parlant de 46, el primer és 61,3 que heu dit abans, 46. 2 països d'Europa, Suècia, 47,3, i Espanya som el 10è, 43,4. Això és després del 10N, perquè abans del 10N, en comptes del 43,4, hi havia 4 punts més. O sigui, érem 47. Érem una mica per sobre de Suècia. Però amb les eleccions del 10 de novembre hi va haver un canvi de composició i el número de dones al Parlament espanyol va disminuir. Ojo aquí. Aquesta és una corrent de fons de les que fa que es produeixi aquests canvis que he explicat fins ara. El 1994, el 49% dels homes a l'Àfrica eren analfabets i el 52% de les dones també eren analfabetes. Passen els anys i el 2018 el 40% dels homes segueixen analfabet, mentre que les dones han baixat el 32%. O sigui, mentre els homes han baixat 9 punts, les dones n'han baixat 20. Per tant, com diuen alguns que es mouen per allà, diu, aquesta guerra els homes ja la tenen perduda, perquè ja faran tard. És una corrent de fons, és un canvi molt important, tot i els problemes i les pegues que hi arriba a haver, però són fets que donen suport a aquests canvis que hem vist fins ara. I tot això passa, tot i que només una de cada 3 dones acaba l'ensenyament secundari. Hi ha molts països a l'Àfrica on el recorregut de l'ensenyament és curt, encara. Però està canviant. Està canviant. Hi ha pocs països més avançats que tinguin 11 anys d'escolarització i n'hi ha bastants encara que en tenen només 2 o 3. Aquí estem sobre 13, 12-13. Són corrents de fons que estan canviant i que aquests països que són punters estan arrossegant els altres de cara a aconseguir aquesta situació molt millor. El cas extrem d'aquests països amb molt de menys recorregut a nivell d'ensenyament és que hi ha escoles amb 40 nens i tenen un sol llibre des de fa la tira d'anys i només en tenen un. I és per tots. I és un llibre per llegir i prou. Hi ha una frase de la ministra d'Educació de Moçambic, on parla que l'eina clau de l'educació perquè un canvi cristal·litzi és l'educació i parla d'on invertir en dones és una inversió estratègica perquè no només millora la seva vida, sinó que la de les seves famílies i la seva societat. Tant és que sigui nena, com adolescent, com adulta, la dona té la capacitat d'empoderar-se, és el que està passant, a ella mateixa, a la seva família, a les seves comunitats i a les seves nacions. En contraposició, l'home, en general, fa la guerra per 4 gats, per tindre el poder i després anar controlant la situació. Davant d'aquest empoderament de les societats que afecten a molta més gent,
és el que dona més resultats i és l'altra manera de funcionar de les dones i és l'altra via per la qual s'està desenvolupant actualment aquests països amb uns índexs molt més alts dels que s'havien tingut fins ara. I amb això hi ha un altre aspecte molt important d'aquest enfoc. I és una mica per experiència personal. A la zona sud del Senegal, sota Gàmbia, a la Casamance, hi ha zones de conflicte, enfrontaments entre tribus que s'enfronten i bàsicament són soldats. No hi ha cap problema per aconseguir diners per comprar fusells com aquest. Això és un fusell ametrallador, un Kalashnikov, que aquest val uns 6.000 euros. I els fusells normals estan entre 2.800 i 3.600. Per això sempre els homes tenen diners. Per plantacions d'arròs no. I allà baix es dona una situació molt curiosa. Als anys 60 van començar un problema d'enfrontaments entre tribus i guerres i guerrilles. L'Estat, a la capital de Dakar, ja li anava bé, no era una prioritat el fet d'afrontar aquella situació i allà es anaven produint aquests petits enfrontaments. És una zona que està just a sota de Gàmbia i fa frontera. Hi ha una regió, que és la regió de Kubunkut, on hi he estat. I quan has de passar per aquestes zones així, que hi ha aquests enfrontaments, has d'avisar perquè per seguretat puguis passar, et diuen per on t'has de passar, et posen algun guia que et controla. Aquell dia ni mòbils, ni rellotges, ni arracades, ni anells, ni res, per si un cas, i estàs en una situació d'enfrontament de guerrilla. Molt bé. Es barallaven per unes terres que hi ha un riu que inunda a l'època de les pluges. És una zona que plou 3 mesos l'any. Juliol, agost i setembre cauen 1.000-1.500 litros i la resta de l'any no plou més. Llavors aprofiten que el riu creix molt, porta els llots, té unes zones molt riques de cara a l'agricultura i els homes es barallaven per aconseguir aquelles terres. Total, es barallaven per aconseguir les terres ermes, vull dir, no plantava ningú res perquè, clar, hi havia tiros. A partir de la instal·lació d'un centre de salut i una maternitat, quan fas un equipament d'aquest tipus així, afecta a un radi molt gran, tot i que hi hagi poca gent. Però què fa? Que la gent vagi caminant o bé amb carro 1-2 dies fins a poder-se atendre en aquest centre de salut o aquesta maternitat i en acabat tornar. Què va passar? Que dones dels dos bàndols que estaven enfrontats anaven a fer ús d'aquest equipament i van començar a parlar. Mentrestant els homes es anaven fotent tiros. Quan les dones van començar a parlar dels equipaments de sanitat i de l'escola, va haver un dia que van començar a parlar d'unes terres de cara a poder plantar i a poder tindre una agricultura que pogués donar rendiment tant per elles, per poder menjar millor, com per poder vendre als hotels de la costa que hi ha del Senegal. Doncs van començar a haver dies on anaven a les terres de cultiu, els deien als homes: «Ei, pareu, que hem de passar nosaltres. Ja us avisarem quan hàgim acabat». Són dues maneres d'enfrontar un problema de qui és aquella terra i de dues maneres de tindre diferents resultats que demostren molt clar les dues estratègies diferents que estan seguint actualment els homes i les dones en els països subdesenvolupats. Per això es diu que el futur de l'Àfrica és femení. I Europa què ens toca? Doncs Europa, això ens ho mirem des d'aquí, des de la llotja, amb una bona tribuna, mirant cap al sud, perquè és cap avall, anem mirant i anem mirant com van venint. Quan està molt clar, i és un principi molt bàsic, que la grandesa d'una nació i d'un país es mesura en com tracta els més desafavorits. Però aquí fem polítiques d'avió, que ara t'explicaré què és. Amb el tema dels refugiats, ja que hi ha unes crisis que estem visquent els últims anys, són molt presents a mitjans de comunicació, però són coses que ja venen de fa molts anys, no és nou. Per què es dona aquest fenomen? Hi ha un fenomen de globalització i el fet que s'accedeix molt fàcilment a la informació, ells des d'allà veuen quina és la situació que tenim nosaltres aquí, hi ha molta més informació i molta més disponibilitat. Una altra raó és les diferències que hi ha i que estan creixent entre el nivell de vida d'aquí i el nivell de vida d'allà. En mitjà estem a unes 11, 12, 13 vegades més alt aquí a Europa que el que és a l'Àfrica. I també hi ha un tema de població. A l'Àfrica subsahariana, a l'Àfrica negra, actualment hi ha 2 vegades i mitja la població d'Europa. Quan fa 20 anys hi havia més població a Europa que no pas a l'Àfrica subsahariana. Hi ha una evolució demogràfica, per tant, molta més pressió a venir cap aquí a Europa, evidentment. Què passa? Doncs que van venint per aquests famosos fluxos coneguts
d'Espanya, de cap Itàlia, coneguts per tothom, per Grècia. Actualment aquí hi ha més de 100.000 persones que estan en una situació difícil, dura, ja fa anys que hi són, cada hivern tenen fred, però segueixen allà, els que van cap al nord, cap als països nòrdics. Com reacciona Europa? Primer es va reaccionar posant fronteres interiors, aquestes barreres perquè la gent, els fluxos, no anessin cap al seu objectiu, que era Alemanya o països nòrdics. Després es va fer una segona fase, que era posar aquestes barreres als països de l'Àfrica. O sigui, actualment Europa està pagant, països d'Europa estan pagant soldats perquè estiguin aquí retenint i frenant els fluxos migratoris. Llavors tenim una situació doble. Hi ha els que surten sempre als mitjans de comunicació, que són els que veiem a la tele, i que són polítiques d'avió. Com recordareu, quan va arribar l'actual president a la Moncloa, va acollir l'Open Arms amb uns quants refugiats. Després, des de l'octubre de l'any passat fins al març d'aquest any, el va bloquejar el port de Barcelona. Vull dir, són polítiques que no s'acaben d'entendre massa bé. A Itàlia passa 3/4 del mateix. Llavors tenim els que quan acollim surten als mitjans de comunicació, però també tenim els que estan arribant cada dia o cada setmana i que no surten mai. Aquí a Barcelona, cada setmana, portem molt de temps que arriben 1.500 persones, que arriben o passen. Moltes passen en direcció cap a França i cap a Alemanya o països nòrdics. Però són els que no surten. I algú hi fa alguna cosa amb aquesta gent. I algú hi treballa, i algú hi dedica, hi dona suport i els gestiona. Hi ha casuístiques, casos concrets, de fets concrets en els que ningú sap donar resposta. El 13 d'agost del 2018, 980 persones van arribar en patera a Almeria. El 14, 46, que van arribar en patera a Almeria, al cap de 2 dies eren a Sant Sebastià amb uns autobusos. O bé, el cas del 18, d'aquests 153, que van arribar amb 3 autocars vinguts de Tarifa, que anaven cap a la Unió Europea. De tota aquesta colla, ningú en sap res. I d'aquests 153 d'aquí a Barcelona, actualment no en queda cap. Però ningú en sap res. Quan parles i vas amb polítiques d'avió, em refereixo al següent, i és experiència viscuda, experiència pròpia. Quan vam arribar el 2015 al govern i el Joan em va encarregar la cartera de cooperació, recordo que el 15 i el 16 i el 17 em vaig fer un tip d'anar a reunions a la Generalitat, al Fons Català de Cooperació, al Consell Comarcal, i parlàvem de coses de refugiats i de coses que havien de fer, coses que havien de fer, coses que havien de fer, i només parlàvem. Després veies que de cop i volta a Itàlia o a Espanya és igual, ara acollim refugiats, ara no diem res, ara no sé, però després aquesta gent ningú en sabia res. Després d'un parell d'anys així, vam canviar una mica l'estratègia i vam dir aquí hem d'anar a tocar de peus a terra. Som potes-rojos, aquí a Castellbisbal, doncs toquem de peus a terra. Vinga. Qui està gestionant això? Creu Roja? Doncs som-hi, anem cap a aquesta gent, a veure què passa. Què podem oferir, què podem fer, com podem treballar? Vam signar un acord i aquí actualment, des de fa uns mesos, aquí a Castellbisbal acollim refugiats. D'on venen? D'on sigui, és igual. D'on sigui, d'on hi hagi fluxos. He parlat d'Àfrica. Els fluxos migratoris venen molt també des de Sud-amèrica, però és igual d'on vingui. Toquem de peus a terra, com dic, som potes-rojos, a partir d'aquí acollim i s'acaba la pel·lícula. Per això, quan es fan polítiques d'aquest tipus de saló o bé d'avió, en acabat no hi ha una continuïtat. Mentre que el que està gestionant i treballant, com la gent de Creu Roja, amb les quals nosaltres hem pogut contactar a través també de la regidoria de serveis a la ciutadania, que ho hem fet conjuntament, al final dona resultats i veus que hi ha un resultat i un fruit, no senzillament núvols i paraules. I a partir d'aquí, jo la meva part ja he acabat, i ara li cedeixo la paraula a l'Anna Obradors, que és la regidora actual de Cooperació, i per la meva part res més i moltes gràcies per l'atenció. Gràcies, Quim. Hola, bona nit. Com us ha dit el Quim, ell m'ha passat el testimoni, soc l'Anna Obradors i soc la nova regidora de Cooperació i Desenvolupament. I no voldria començar abans
no volia començar a fer aquesta exposició sobre les activitats que hem dut enguany des de la regidoria sense agrair-vos la vostra presència avui aquí. Des de la regidoria i sobretot des de l'equip de govern agraïm que estigueu aquí perquè veieu, doncs, com deia molt bé el Quim, que toquem de peus a terra i que volem ser solidaris i que volem apostar i fomentar aquest desenvolupament. Per tant, moltes gràcies a tots i a cada un de vosaltres, des dels més grans, els més petits, homes, dones, els que ens esteu avui aquí i els que no han pogut venir, però que d'alguna manera tots heu col·laborat, a vegades fent petites tasques, a vegades fent tasques més grans, a vegades diàriament, a vegades esporàdicament, però res és molt i res és poc perquè tot suma. Per tant, tot el que feu serà molt benvingut i per tant us ho volem agrair. També agrair, moltes vegades hi ha persones que són silencioses i que no es veuen, però que també col·laboren en aquesta fita tan important. I des d'aquí també volem agrair la seva col·laboració, la seva participació, com són, per exemple, les persones que ens estan ajudant avui en l'equip de so o, per exemple, els productors d'aquestes fantàstiques presentacions. Per tant, també moltes gràcies a ells per venir i per ajudar-nos en tota aquesta fita. A totes les persones que heu estat a baix, d'alguna manera, amb totes les vostres associacions, que d'alguna manera feu que també pugueu impulsar, pugueu tirar endavant amb els vostres projectes totes aquelles necessitats per poder-ne donar resposta perquè, per exemple, la investigació continuï seguint endavant i pugueu, d'alguna manera, desenvolupar i participar de totes aquestes millores tan necessàries. Pel benestar, per exemple, dels infants o fins i tot de persones més grans que puguin tindre alguna patologia determinada. Per tant, a tots i a cada un de vosaltres, moltíssimes gràcies per estar aquí, per estar sempre col·laborant i participant. I abans de començar, no voldria deixar d'agrair a dues persones que moltes vegades treballen amb molt silenci, que són invisibles. Jo les definiria, per dir-ho d'alguna manera, com aquella pluja de primavera que va caient, que no te'n dones compte, però que nodreix. I que nodreix moltíssim i que ens nodreixen cada dia amb la seva tasca, amb el seu acompanyament, amb el seu assessorament i amb el seu treball diari. I són l'Antònia i la Maria Jesús, que estan en el Departament de Cooperació i Desenvolupament. Per tant, també moltíssimes gràcies. Espero no haver-me deixat a ningú, sobretot espero no haver-me deixat a ningú perquè em sabria molt greu. Per tant, moltes gràcies a tots i a totes, els que ens esteu aquí, i els que no han pogut venir però que també d'alguna vegada o d'alguna manera col·laboren. Bé, el Quim m'ha passat el testimoni i la veritat és que m'ha posat un repte molt gran i molt important, perquè el Quim és un gran expert en el tema de desenvolupament i cooperació. La veritat és que, com heu vist, és un tema que li apassiona. A nivell personal s'hi ha dedicat durant molts anys i també s'hi ha dedicat durant aquest temps que ha estat en el govern, a la regidoria. Per tant, com que és una persona molt experta en el tema, jo t'agrairia, Quim, que em poses el llistó molt alt i, per tant, durant aquests 4 anys m'acompanyis i m'ajudis a seguir amb aquest desenvolupament tan important i amb aquesta fita tan important. D'acord? Gràcies, Quim. Bé, doncs ara sí que ja vaig a fer la presentació i, com deia molt bé el Quim, ell va vertebrar dins de la regidoria unes línies de treball molt importants, uns eixos que són fonamentals, que són el pilar de la societat. Com us ha dit molt bé, i ho ha explicat ara extensament, les dones. Les dones són el gran eix vertebrador de moltes societats. Per què? Perquè són el pal de paller, perquè són la cura, són l'estima, són el coratge, són les ganes de tirar endavant, són el fonament d'una societat que, si vol tirar endavant, ha de comptar amb el coratge d'aquestes dones. I aquestes dones, com he dit molt bé, són la cura d'aquesta societat. I dins de la cura d'aquesta societat tenim els infants, els nens, que són el futur. Si aquesta societat vol desenvolupar-se, hem de fer que aquests nens puguin tindre
aquesta facilitat per poder tirar endavant aquesta societat, per desenvolupar-se. Però això no ho poden fer si no tenen la cura de les dones i tampoc si no tenen aquesta educació, aquest ensenyament. Que l'ensenyament i l'educació són les eines per construir aquella societat que ells volen. Aquella societat i aquell país que ells coneixen perfectament, perquè saben perfectament quins són els recursos, molt millor que nosaltres que podem anar allà, però el que no tenen són els coneixements per aplicar i per poder fer que el desenvolupament de la seva societat sigui efectiu amb els recursos que hi són. Moltes vegades s'ha intentat col·laborar o ajudar sense escoltar a les persones del mateix territori. Les persones que viuen en el territori, en la societat, són els grans coneixedors. El que passa que moltes vegades, com deien, no tenen les eines. Per tant, és molt important que aquestes dones, aquests nens, tinguin aquests coneixements, tinguin l'oportunitat de tindre aquests coneixements per fer que la seva societat sigui una societat que els permeti viure i quedar-se en el seu país. Per què? Doncs perquè quan un marxa de casa seva perquè no vol, perquè no té aquestes eines, perquè arriba un moment que per conflictes bèl·lics o perquè es passa fam o perquè si un no marxa d'allà sap que no pot sobreviure i que per tant arrisca la seva vida en busca de poder sobreviure, això no és marxar, això és un èxode, això és un espoli a la vida, això és un espoli a la llibertat i és un espoli a la dignitat humana. Per tant, per això volem continuar seguint amb aquestes línies, amb dones, amb infants i escoles. I també amb la salut, perquè realment, si un no té salut, si un no té un procés vital fort, per molt que tingui una escola, no hi podrà anar, no podrà aprendre, no podrà participar de fer forta aquesta societat que ha d'empènyer i que ha de ser una societat que pugui acollir a tota la seva família, a tots els seus amics, a totes les persones d'aquella comunitat. Per tant, seguirem treballant amb aquests eixos vertebradors fonamentals que tots ells estan molt interrelacionats, però que cada un d'ells té un pes molt específic i molt important perquè cada un d'ells interconnecten i puguin funcionar. Per tant, seguirem amb aquests eixos, dones, infants, escoles i salut. I seguint amb aquests eixos, veureu què és el que hem fet enguany. Per què? Doncs perquè, fixeu-vos, gràcies al Fons Català de Cooperació ens ha també orientat i guiat amb quins són els projectes que poden ser importants de caire a aquest desenvolupament d'aquesta societat, amb les dones, amb els nens, en l'ensenyament i amb la salut. I hi ha dos projectes de l'any, un d'ells és el que ens presenta la Fundació Vicenç Ferrer a l'Índia, que el que han fet ha estat, han fet amb aquesta ajuda, han construït un habitatge digne per 18 dones i les seves famílies. L'habitatge amb les dones i amb les dones que són de casta, sobretot, molt baixa en aquestes societats, els hi dona poder, els hi dona un estatus i, per tant, els hi dona ja el fonament per fer que aquesta societat pugui tirar endavant, perquè hi tenen els seus fills i poden cuidar d'ells i poden procurar-los d'almenys d'un habitatge digne. Un habitatge digne què vol dir? Vol dir que d'alguna manera ja estan preservant també la seva salut. Per tant, és un projecte molt important. S'ha col·laborat amb 29.000 euros. L'altre projecte de l'any ha estat a Burkina Faso i que també ha contribuït a, com dèiem, als joves i a les dones perquè puguin tirar endavant a través de la posada en valors d'uns productes forestals una empresa que ha donat lloc de treball, continuïtat d'un lloc de treball a més de 30 persones i ha involucrat a més de 200 persones també en l'àmbit d'aquest desenvolupament econòmic en aquesta part de la seva societat. I s'ha col·laborat amb 29.750 euros. Aquests han sigut els dos projectes de l'any, però hi han anat
marquen aquestes gotes. Hi ha hagut degotejos, hi ha hagut, com aquella pluja que jo us deia abans, altres participacions que, pel fet que la quantitat sigui més petita a nivell de diners, no és menys important, perquè gràcies a aquestes quantitats s'han pogut tancar molts projectes que estaven iniciats i que gràcies a aquestes quantitats que s'han aportat s'han pogut acabar de tancar molts dels projectes que finalment han donat uns resultats bons per al desenvolupament d'aquestes societats. Fixeu-vos, s'han col·laborat amb un total de 142.000 euros a Sud-amèrica, a Catalunya, a l'Àfrica i a l'Àsia. Veiem que a Mali s'ha col·laborat a nivell de salut amb la millora i la prevenció del tractament evitable per la ceguera. És el que dèiem abans, nosaltres podem educar, podem fomentar el que la dona cuidi, empenti els seus nanos, però si estan malalts, tot aquest procés vital és impossible. Per què? Doncs perquè no tenen la possibilitat. Quan un està malalt no té la vitalitat de poder tirar endavant perquè el primer que s'ha de guarir és la salut. Per tant, és un projecte molt important també la millora i la prevenció del tractament de la ceguesa. Amb 5.000 euros s'ha col·laborat. A Burkina Faso també, i sota el paraigües de Mans Unides, s'ha col·laborat a l'accés a la formació professional dels joves i de les dones. Per què? Per empoderar-los, per donar-los les eines per construir aquesta societat que els hi fa falta i no tinguin que sortir de casa seva, del seu país, en busca d'una vida millor. A Gàmbia s'ha col·laborat, ja sabeu que la mutilació genital femenina és una pràctica culturalment molt fonamentada en aquestes societats, que passa de mares, d'àvies, a mares, a filles, però que provoca a nivell de salut molts problemes. I d'alguna manera s'ha anat treballant fent aquesta sensibilització perquè es prohibeixi aquesta pràctica que d'alguna manera té seqüeles molt importants a nivell de salut de les dones. I quan aquestes dones estan tan afectades a nivell de salut no poden formar part activa de la seva societat i per tant aquest pilar fonamental que és la dona deixa de ser-ho i per tant tota aquesta empenta que té de donar dins aquesta societat aquesta dona no pot fer-ho. El Sàhara Occidental, gràcies a la col·laboració que s'ha fet amb 5.500 euros, s'ha continuat, també dins del marc de salut, col·laborant amb el material del laboratori per la producció de medicaments essencials pels campaments de refugiats saurís. A l'Àfrica també s'ha millorat amb aquesta acció de 4.094 euros la millora de la situació socioeconòmica de les dones. I això és molt important perquè, com deia el Quim, hi ha molta corrupció, però quan aquests diners arriben a les dones, com que elles són el pal de paller, veuen aquesta necessitat tan important de fer una bona inversió perquè el futur dels seus fills, de la infantesa i del futur de la seva societat sigui un bon futur que no faci que tingui que passar per l'èxode, doncs és fonamental perquè aquesta millora fa que les dones impulsin aquest ensenyament, aquesta cura, aquest fet de millorar en el seu terreny el seu dia a dia. També al Sàhara hem millorat, o han millorat gràcies a aquests 4.400 euros, l'accessibilitat en la salut ocular d'una població refugiada. La salut ocular és molt important per ells. Tenen moltes vegades unes tasques que el fet que una persona invident es pugui desenvolupar en aquestes societats és molt difícil. Al Camerun s'ha col·laborat amb aquests 5.500 euros en les cooperatives rurals de dones cameruneses per la igualtat de gènere. Ja sabeu que, sobretot en les societats més patriarcals i moltes vegades, com ha explicat molt bé el Quim, en aquestes societats el patriarcat és molt important, aquestes dones es veuen marmades en la seva funció a nivell de la societat. Per tant, si empoderem aquestes dones a que lluitin per la seva igualtat,
aquesta societat serà una societat en què propulsarà fins i tot molt més el desenvolupament i la cura dels infants, que ja hem dit que eren el futur. A la Índia s'han millorat, gràcies a aquests 6.000 euros, les condicions educatives de 12 centres d'educació públics a través de l'accés al dret a l'aigua potable i a la conscienciació i sensibilització sobre l'aigua i el sanejament. Moltes vegades l'aigua és font de transmissió de moltes malalties, per exemple de malalties parasitàries que són un greu problema per les dones, que són un greu problema pels nens i que són un greu problema per la societat. I que, per tant, com deien, aquesta situació vital per poder desenvolupar-se dintre del seu projecte vital de vida és impossible si un no està malalt, si un no està sa. I, per tant, aquesta intervenció en l'aigua el que fa és que puguin d'alguna manera desenvolupar-se d'una forma molt més efectiva i molt més correcta dintre de la seva societat, molt més bona, en definitiva, per ells. A Cambodja s'ha col·laborat amb 2.500 euros en l'escolarització i el reforç de l'estructura educativa de 23 escoles. Com dèiem, les escoles, l'ensenyament serà el gran futur per ells perquè, d'alguna manera, puguin tindre aquestes eines de coneixement que puguin aplicar en el seu entorn a nivell de desenvolupament i que no tinguin que marxar per poder viure d'una manera més digna, perquè ja tinguin tots els recursos necessaris en la seva societat. A Hondures s'ha col·laborat amb 5.000 euros amb la inclusió i l'equitat per a les persones amb discapacitat o amb trastorns severs d'aprenentatge. És una manera de fer també inclusió d'aquestes persones que d'alguna manera també estan rebutjades en molts països perquè al no tindre salut, al no ser unes persones productives, pensen que no poden ser una part òptima, bona de la societat. I per tant, aquí és molt important també per la inclusió i per la equitat, per la igualtat i la igualtat d'oportunitats de tota la societat. A Colòmbia, amb la reestructuració i ampliació de les instal·lacions de centre de dia i d'acollida de persones. Veieu, estem tractant els 4 eixos, dones, infants, escoles, salut, però també hi ha altres aspectes molt importants que ajuden a fer que hi hagi un acolliment i que hi hagi una resposta quan d'alguna manera hi ha aquestes mancances de falta d'habitatge o de falta de tindre un entorn, un lloc segur, un lloc que pugui protegir aquesta família. A Nicaragua s'ha participat amb 4.500 euros enfortint l'autonomia d'autogestió, exercint sobre la infància, adolescència, joventut i dones en el marc de desenvolupament psicosocial i integral. Anem movent-nos en el mateix eix. Per què? Perquè és el futur. És el futur perquè aquestes societats puguin ser autònomes, aquestes societats puguin ser vitals i puguin donar resposta a les persones que hi viuen. A Centreamèrica, aigües compartides, gestió urbana per al maneig integral dels recursos hídrics. Com veieu, l'aigua és molt important, l'aigua és vida, l'aigua és vital per tota la societat i, per tant, és un recurs molt preuat i que han de saber gestionar per poder tindre també aquest desenvolupament important en la seva societat. S'ha col·laborat en 5.500 euros. I ja d'una forma més en el nostre territori, d'una forma més propera, malgrat la globalitat no tindria que comportar-nos que no hi hagués ni lluny ni a prop. La globalitat el que tindria que comportar-nos és que tinguéssim una millor cohesió social i que, per tant, d'alguna manera, entre tots poguéssim donar respostes a aquestes societats tan necessitades, però també donar respostes a les necessitats que dins de la nostra pròpia societat tenim. I per això ho volem fer-ho també des d'aquí, i per això s'està fent. Hem col·laborat amb Hipofam, que és l'Associació per la Informació i la Investigació d'una malaltia que és hereditària, que és l'hipomagnesèmia familiar.
Hem col·laborat amb 8.000 euros perquè gràcies a aquests 8.000 euros es pugui seguir investigant per donar resposta a aquesta malaltia que pot afectar des de la infantesa a edat adulta, perquè pugui haver-hi una investigació que pugui donar solució, que pugui millorar la qualitat de vida d'aquestes persones. I per tant, amb aquests 8.000 euros el que s'ajuda és a la investigació d'aquesta malaltia, en aquest cas es treballa a Vall d'Hebron. També l'associació Impulsa't per la cura dels nens amb dèficit de marosina també és una malaltia que afecta els nens i que pot arribar a afectar a edat més adulta i per tant també col·laborem amb aquesta investigació per donar resposta i per millorar el tractament i per millorar la qualitat de vida de les persones que puguin estar afectades d'aquesta malaltia. Col·laborem amb aquests dos projectes perquè són projectes que són molt propers a nosaltres, que són molt propers aquí a Castellbisbal i per tant ens va semblar molt bo poder donar resposta a aquests projectes. Hem fet altres activitats de sensibilització. Enguany, i no fa pas masses dies, es va fer la segona part del Living, que és una obra que d'alguna manera representa el que pateixen totes les persones que no marxen, com he dit abans, de forma voluntària, que pateixen un èxode, que marxen de casa seva no perquè volen marxar, perquè si un està bé a casa seva no marxa, sinó perquè tenen una necessitat vital, o marxen o allà ja saben que no hi ha futur, que no poden continuar i per tant fins i tot es juguen la vida per poder buscar una vida millor, per tindre una esperança de futur. I per tant es fan activitats de sensibilització com aquesta. La veritat és que és una obra que no ens va deixar gens indiferents, és una obra colpidora. Altres activitats, i aquesta fa pocs dies que es va fer, són el vermut solidari per ajudar aquestes associacions a que puguin d'alguna manera tindre alguna font extra d'ingrés per seguir investigant, per seguir tirant endavant aquests processos d'investigació que moltes vegades, com deia el Quim, els governs fan ulls clucs a tota aquesta necessitat. Fa pocs dies parlava amb l'Antonio d'Hipofam i em deia, ostres, és que, i deia amb un grup de persones que estàvem allà perquè va fer una exposició sobre el que era la malaltia, deia, és que, clar, hi ha molts medicaments que costen molts diners, però no estan considerats medicaments, perquè, per exemple, hi ha malalties que no necessiten, diguéssim, un medicament concret, sinó que necessiten el que se'n diuen complements alimentaris. Hi ha malalties que, per exemple, es necessita algun tipus d'oligoelement i no és considerat ni el zinc ni el coure, és considerat un medicament, sinó que és considerat un complement alimentari. I els complements alimentaris són molt i molt cars. Però en aquest cas d'aquestes malalties no és un complement alimentari, és un medicament, perquè si no aquella persona, les conseqüències que té envers la seva malaltia i envers la seva persona física, el deteriorament que provoca no prendre's aquest complement alimentari és molt dolent per la seva salut i, per tant, no tindria que ser considerat un complement alimentari, sinó un medicament. I, per tant, una de les lluites, per exemple, de l'Antonio i de la seva associació és que aquests complements alimentaris puguin ser reconeguts com a medicaments. Doncs una d'aquestes tasques és, amb el vermut solidari, fer aquesta aportació perquè l'Antonio pugui continuar lluitant per aquest reconeixement. I per tant, com veieu, aquests eixos que nosaltres hem treballat des de la Regidoria de Cooperació i Desenvolupament són tots molt integrats, cadascun d'ells. I la resposta també l'hem donada d'alguna manera de forma molt integral i també d'una forma molt transversal. Per què? Perquè una sola persona, una sola regidoria, un sol eix, com hem vist, no és potent, no va enlloc, perquè tot és una xarxa, tots estem interrelacionats. I amb les regidories ens passa el mateix.
treballem conjuntament. Nosaltres hem parlat avui, el Quim i jo, perquè som els representants de la Regidoria de Cooperació i Desenvolupament, però treballem de forma molt transversal. Per tant, aquí hi ha altres regidories que no estan avui aquí parlant, però que col·laboren de forma molt important perquè totes aquestes col·laboracions que nosaltres us presentem avui aquí puguin tirar endavant, com és esports, és promoció econòmica, és cultura i ensenyament i és la regidoria de serveis a les persones. Per tant, des d'aquí hem de donar també visibilitat a tot el seu esforç. I davant de les injustícies socials, com deia el Quim molt bé, perquè els governs importants, que són els que ens tindrien que prendre decisions importants, no ens les ofereixen, no ens les donen, hem de donar respostes locals. Respostes locals que poden ser petites, però com he dit abans, no són petites, perquè totes sumen. I una petita aportació d'un lloc, una petita aportació d'un altre lloc, fan que unim esforços i que puguin ser molt importants. Fa molt temps hi havia algú que deia que els petits canvis són poderosos. Doncs des del món local podem fer molts petits canvis que poden ser molt poderosos. Molt bé, i no voldríem acabar sense donar gràcies una altra vegada per la vostra assistència, que malgrat el Quim ara no estigui a la mateixa regidoria, continuarem treballant frec a frec, i d'alguna manera intentarem seguir aquesta línia per fer que aquest desenvolupament, aquestes societats que moltes vegades són fàcilment vulnerables també des de la nostra visió de poder i de societat occidentalitzada, puguem seguir col·laborant i puguem seguir d'alguna manera intentar que hi hagi justícia social. No és qüestió ni de paternalisme ni de caritat, sinó senzillament és qüestió que tots tinguem clar que és justícia social, que és justícia humana. Per tant, moltíssimes gràcies a tots els que ens heu col·laborat, als que ens esteu aquí i als que d'alguna manera teniu connexió amb totes aquestes persones, sisplau, feu-los arribar el nostre agraïment. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs bé, aquest és el lema que ens representa. Gràcies per ser solidaris, gràcies per ser solidaris per convicció. Moltes gràcies. Ens agradaria incidir una mica més i fer una reflexió. I per això us llegiré un fragment de l'escrit de la sociòloga i periodista Mar Valdecillos al dossier crític de Justícia Global. Mirar un manter i veure algú que ven sense llicència. Mirar un manter i veure un treballador que fuig de la misèria. Mirar els prestatges del súper i veure 1000 opcions per sopar. Mirar-hi de nou i veure tones de plàstic que ens està matant. Mirar l'alvocat i veure l'amanida que farem per sopar. Mirar-lo i veure la desforestació de terres peruanes. No trobar productes de cap horta propera, perquè no existeixen ja. Ningú no cuida la terra i ningú no ens cuida a nosaltres. Hem d'espoliar les cures d'altres països. Mirar la cuidadora, dubtar de si s'adaptarà a nosaltres. Mirar l'etiqueta de la roba que comprem. Turquia era millor que Bangladesh, oi? Mirar com ens queda la samarreta. Mirar-nos al mirall. Veure'ns-hi de vegades. Bé, després d'aquesta reflexió, ara us presentarem unes actuacions de dansa i cant. Des de la prehistòria, l'ésser humà ha tingut la necessitat de comunicar-se corporalment amb moviments i sons que expressaven sentiments i estats d'ànim. Expressar-se i comunicar-se tant amb els altres éssers com amb les forces de la natura que es consideraven divinitats. El moviment a les beceroles de la dansa tenia un sentit màgic i un valor de cohesió social.
Amb la dansa s'infondria ànims als guerrers, en la caça i en la lluita. S'emprava en el festeig amorós, en les cerimònies de fecunditat, també per exercitar-se físicament en els rituals religiosos. Al moviment l'acompanyaven els sons i amb ells la música i la paraula. La pròpia respiració i els batecs del cor van servir per atorgar una primera codificació, esdevenint allò que avui dia coneixem com a dansa i cant. Doncs bé, avui hem cregut que la Festa Solidària d'enguany tindria un bon contrapunt amb un espectacle que ens apropés a la dansa més actual de carrer. Ens acompanyen avui el Joan Blanco i el Guillem Elias, que ens faran una demostració de shuffle dance, que consisteix en córrer però arrossegant els peus i quedant-se estàtic. I també el ball electro, que es basa en moviment de braços. Una mà segueix l'altra en moviments geomètrics. Bé, nois, endavant, podeu començar.
Satan, we're gonna tear your kingdom down, Lord Jesus. Oh, Satan, we're gonna tear your kingdom down. You've been building your kingdom all over this land. Satan, we're gonna tear your kingdom down. Satan, we're gonna tear your kingdom down. Oh, Satan, we're gonna tear your kingdom coming down. No, no, no. You've been building your kingdom in the house of God. You know what, Satan, gonna tear your kingdom coming down, coming, coming, coming.